s'ha denegat el permís per utilitzar la plataforma de l'Ajuntament. Argumenten que aquest és un acte polític i que, per tant, per aquest motiu, tampoc tornaran a publicar l'acte a l'agenda mensual. Soc conscient que qui ara governa les emissions dels sous són els signants del 155 i, per tant, penso que més que neutralitat, el que es fa és un acte discriminatori cap a certes entitats o partits polítics. No hi ha manera de fer-los entendre que aquest és un acte humanitari i solidari amb la gent que està o bé privada de llibertat, o exiliada, o represaliada, i que un dels presos és precisament Oriol Junqueras, injustament empresonat, idees polítiques a part, i que va ser alcalde de Sant Vicenç, també el seu alcalde. Aquesta és la seva solidaritat amb el seu veí, l'Oriol Junqueras. Aquesta veu no suplica. Aquesta veu exigeix el respecte que ens mereixem. Aquesta veu clama per milers de veus. Utilitzeu el sentit comú. Seieu, parleu, rieu i ploreu. Feu-vos abraçades i mireu-vos als ulls. I sigueu honrats. Deixeu rancúnies i mals entesos i poseu-vos a treballar pel país, pel nostre país. Visca Catalunya. Visca la República.